Bé, avui aquí a Montoliu hem fet el congrés de comarcal del Segrià per la tria de candidats entre el procés que Esquerra Republicana té per elegir democràticament en funció de la decisió dels seus militants i militantes. Ho dic perquè és una de les singularitats del nostre partit, són els militants i militantes que trien els candidats. Hem fet el congrés per elegir els candidats del Segrià. Quan és estat modèlic, ha anat molt bé, molt bon rotllo, i hem estat elegits amb àmplia majoria els tres aquí presents. El tema quin és? Hi ha satisfacció a les files d'Esquerra Republicana per la feina feta pels diputats i diputades al Parlament de Catalunya. Sabem que som gent que tenim una tendència natural a la tradició, som catalanistes, independentistes, molt catalans, i una de les tradicions que trencarem amb aquestes futures eleccions, no, una de les tradicions que mantindrem, perdó, a les futures eleccions és allò de donar un tom a les enquestes. No ens amaguem, sabem que les enquestes que s'han publicat fins ara donaven uns resultats en absolut satisfactoris per Esquerra Republicana de Catalunya. Estem convençuts que les coses aniran millor. Entre altres coses perquè la nostra porta ha estat sempre oberta als ciutadans i ciutadanes de Catalunya, i especialment als d'aquestes comarques. La feina feta pel partit polític, per Esquerra Republicana i per les diputades i diputats del Parlament de Catalunya ha estat sempre deixant bocins de grans de la vida familiar, desmerçant temps per defensar en contundència els interessos dels lleidatans i les lleidatanes. Estem convençuts que d'aquesta feina feta es tornarà a reeditar aquest pacte de sang entre els electors de les comarques lleidatanes i el nostre partit. Tenim un magnífic balanç per presentar, tenim unes expectatives de futur pel país absolutament obertes, tenim en marxa una recollida de signatures, en pic la decisió de la mesa del Parlament haurà estat finalment validada per tirar endavant el referèndum per la independència, i aquest lideratge polític que Esquerra Republicana ha exercit en aquests camps ens permetrà també connectar amb àmplies capes de la ciutadania de les Terres de Lleida. Ja saben que defensem el territori, ja saben que defensem el país, i els recordarem que, a més, la nostra porta sempre ha estat oberta. Quan començarà aquesta recollida de firmes? La recollida de signatures començarà tan aviat el Parlament. Sabeu que el Partit Socialista i el Partit Popular han portat la decisió de la mesa del Parlament d'admetre la iniciativa popular per a tràmit, l'han portat al Consell de Garanties Estatutàries. En un parell de setmanes crec que tindrem sentència del Consell de Garanties, tot i que se li està acumulant la feina, perquè l'oposició al Parlament, en aquest cas algun partit de govern fins i tot, han portat una bona part de les lleis, les porten allà per endarrerir el seu tràmit, per evitar que s'aprovin durant aquesta legislatura. Per tant, la feina la té acumulada. Però nosaltres calculem que en un parell de setmanes això estarà endavant, estarà validada la decisió de la mesa del Parlament, i a partir d'aquí tindrem 6 mesos per recollir les signatures. Però nosaltres avui al Congrés d'aquí del Segrià ja hem començat la campanya de conscienciació i de mobilització dels militants independentistes del nostre partit a les comarques de Lleida.